dins de cadascú de nosaltres hi ha una finestra que dona a l'infern. Un infern on els actes que han marcat el teu destí t'abrasen la memòria com ferro roent. He passat 20 anys davant d'aquesta finestra, davant del meu propi adversari. Está mirando. ¿Qué está pasando? ¡Que me mires! Joder. ¡Es que no entenc! No entenc! Se lo voy a contar todo. On vas? Violeta!